Bueno, Jordi, marxes d'aquí? Sí, el club m'ha donat permís per no tornar a pujar a Peralada i bueno, ja et dic que anirem cap a Barcelona i ja esperarem. En principi no tornaràs. Sí, en principi ja he demanat permís i és això, no tornaré a pujar. I suposo que dilluns doncs, sabrem coses. I com te trobes d'anar al Rayo Vallecano? Bé, la veritat que molt, molt content. Penso que és una experiència doncs, per mi molt, molt positiva i la veritat que ho veig molt bé. Jordi, és el millor que et podia passar ara mateix? Sí, jo crec que sí. És una opció per mi, doncs, la veritat que molt bona. I res, a treballar al màxim i a veure, molts jugadors han marxat i després han tornat. I és això, no? Treballar al màxim, aprofitar molt, molt aquest any, jugar minuts i després doncs, ja es veurà. Perquè lògicament aquest és el teu desig, tornar cap aquí. Sí, està claríssim, no? Això és casa meva i està clar que és un any doncs, de treballar molt, de guanyar experiència, de jugar minuts i després doncs, sí, tornar doncs, al màxim rendiment possible. El Paco Gemeza t'ha demanat expressament que hi vagis i això deu ser il·lusionant per tu, no? Sí, la veritat que estic molt content, no? I molt agraït també perquè m'han donat molta confiança i la veritat és això, no? que estic molt content i amb ganes d'aprofitar doncs, aquesta oportunitat. Jordi, ¿te ha costado decidirte? No, bueno, la verdad es, ya te digo, es una opción muy, muy buena para mí, muy positiva, donde yo creo que voy a crecer como jugador y que me va a ir bien. Dolgut per alguna cosa, Jordi? No, per res. Em porto, doncs, de veritat, 3 anys aquí doncs, molt, molt bé. Dilluns doncs, sabrem coses al final i ja et dic, amb el cos tècnic em porto molt bona relació i de veritat que he fet grans, grans amics aquí i molt bons companys.